Benvinguts al Friki Online càpsula 1179. Ens anem a Panini, ens anem a DC i ens anem a un clàssic que a la que ha agafat Panini, evidentment, l'ha publicat. El Watchmen de Alan Moore i Dave Gibbons. Enèsima edició, jo encara el mantenia en grapa. L'edició està molt bé. Llàstima que no hagin publicat, ja que està en català també, hagin publicat paral·lelament l'edició en català i castellà. És lògic que Panini vulgui treure pit i tregui els clàssics, per tant, aquí ja tenim de nou el Watchmen, que he aprofitat perquè ja et dic, el tenia en grapa i estava molt fet una braga. L'edició, doncs realment està molt bé, paper porós, amb les caràtules al començament, tal com van sortir. Recordem que això va ser un còmic de 12 grapes, aquesta revolució que va muntar Alan Moore, amb tots els texts que anaven inclosos, i a partir d'aquí comencem a tenir els extras. Els extras amb alguns articles que ja havíem llegit, amb esbossos, amb algun article nou, tots els extras explicant-nos el per què, aquestes referències pretèrites que utilitza altres superherois de DC Comics, el senyor Moore, per fer aquest nou equip, els referents d'on venen cada un. Per exemple, el Comediante doncs, és d'un personatge que en aquells moments estava completament perdut i que ara precisament ha tornat a agafar força, que és el Patriota, etc. El Búho Nocturno és el Blue Beetle, etc. Doncs aquí trobarem tots aquests referents escrits en el final. La història, què més us puc dir de Watchmen? Jo crec que no puc explicar res que no s'hagi explicat. Alan Moore, en aquells moments, agafa els superherois, ell estava en un moment creatiu molt potent, i agafa aquests superherois clàssics, els refà, perquè DC Comics no li acaba d'agradar que agafi personatges entre cometes reals o ja existents, i els refà, crea uns personatges nous, i el que fa és un còmic nihilista, un còmic que el que ens parla és de la desgràcia del poder, del lliure albiri, si la decisió, si la típica frase de si la finalitat, com es diu això? El fin, no sé què, los hechos. Ara no em surt, tu. Si la finalitat justifica els fets. Ara no em sortia. Doncs bé, ens parla d'això, de filosofia, d'agafar els superherois i els posa en un punt de vista adult, seriós, cosa que després se n'arrepenteix Alan Moore. Últimament hem llegit molts articles sobre aquest arrepentiment de que els superherois haurien de ser una cosa per nanos i no per adults, que se'ns en va la castanya i, segons ell, provoca el feixisme. Realment és una obra molt potent, molt cuidada, molt brutal, per dir-ho de manera, que està feta com si fos un rellotge, amb una paginació brutal per l'època, amb un Dave Gibbons esplèndid, que és un dibuixant com molt formal, i aquí ens funciona realment molt bé, amb aquestes pàgines, sempre amb aquesta mateixa retícula, que no es trenca mai, o sigui, sí que es trenca, però es trenca amb la mateixa base, fixeu-vos, o sigui, aquí hi ha un trencament, la línia segueix a la mateixa alçada, si féssim una altra, o agaféssim una altra vinyeta, ens arribaria aquí, sempre juga amb aquest format tancat de rellotgeria, que és una mica del que ens parla aquí, aquest metacòmic, etc. Bé, una obra clàssica que ens publica ara amb un no pesa excessivament, ja us dic, el paper bo, amb rústica, i el que li trobo a faltar és això, que no hagin pogut aprofitar i publicar paral·lelament l'edició catalana i l'edició en castellà. Doncs ja ho sabeu, una enèsima edició de Watchmen, en aquest cas per Panini Comics. Salut i a llegir còmics!